L'aire ardent de la terra enfebrada, sol d'estiu a les cales i al mar, tot pensant en la lota estimada i el record d'una flor perfumada. Feliç vaig cantant. Tornaré quan es mori la tarda, tornaré pels camins de la mar, tornaré ple d'amor i esperança, a cercar la mirada encisera d'aquests teus ulls blaus. I anant prova el vent, pensant-me que érem en una altra banda, me trobo, passat la Forcanera, antes d'arribar a la platja de Sant Francesc, me trobo que veig la costa, que l'haguérem embestit, però anàvem prou al vent. El vent quan va entrar era mitjorn, venia d'aquí. Doncs anant prou al vent, quan vaig veure la costa, el vent venia de la costa. És per dir que una d'aixòs, una agrupada d'aquestes, el vent roda, ja ho ensenyen a vegades per la tele. I esclar, jo prova el vent, resulta que anant fent prova al vent, vaig arribar a fer prova a la costa. I me trobo que aquí mateix, a dos passos de... I, ostres, estem salvats, dic jo, ja som a casa. Gira cap aquí, dono la volta a la punta de Santana i entrem al port. I com entrem al port, la gent ja sabien que l'única barca que hi havia fora era nosaltres. Quan la nit ampla i bruna, entre canyes i pàl·lids silencis, escolti el meu cant. Tu també m'estimes, tu també penses en mi, tu que dius coses tan belles, tu. Quan tornaràs prop de mi, tu seràs menorquina estimada, tu seràs a la vora del mar, tu seràs com un so de campanes, la gran font per la set dels meus llavis que em crema la sang.